Bé, bon dia, gràcies, senyora presidenta. Comença o ha començat el que podríem anomenar una tragèdia grega en tres actes, amb aquestes tres mocions de l'extrema dreta que competeixen en rancisme, racisme, conservadorisme, vulneració de drets i crides a un ordre que democràtic en té molt poc. PP, Ciutadans i l'extrema dreta intenten avui de nou marcar l'agenda amb unes mocions que, sota la falsa bandera de la llibertat i la seguretat, tenen un objectiu comú i compartit, que ho és tot menys llibertat i seguretat. Francament, planyo a qualsevol col·lectiu, entitat o projecte del qual el Trifachito en vulgui esdevenir el seu màxim defensor. I els planyo perquè el qui els defensa, déu-n'hi-do. Cada nou punt que posen en les seves resolucions provoca, com es sol dir, que pugi el preu del pa. I és que les seves mocions no són altra cosa que un aiguabarreig de crides a l'enduriment penal, a la persecució política i a la prohibició. I allà al mig colgades hi posen mesures que de forma legítima poden reclamar els col·lectius policials. Quin flac favor fan tots vostès aquests col·lectius? Es tracta, doncs, de tres actes d'una mateixa tragèdia en la qual, amb alguns matisos, això sí, entre les propostes classistes i que fomenten les desigualtats socials de la dreta conservadora, fins a propostes clarament racistes i absolutament contràries a la democràcia de l'extrema dreta. Això sí, en cada una de les mocions, versions i actes hi trobem aquella vella recepta de la mà dura per poder perseguir i seguir empobrint impunement la majoria d'aquesta societat. Treballar perquè els més rics segueixin sent més rics i que alhora la gent segueixi callada mentre segueixen les desigualtats. En tot cas, fins i tot li podem trobar una part positiva a aquesta tragèdia anunciada. Sembla que en aquest ple i en els següents podrem parlar de seguretat. Una qüestió per nosaltres absolutament fonamental i clau. Això sí, quan parlem de seguretat, no parlem de seguretat de petits sectors de la societat perquè segueixin enriquint. No parlem de seguretat dels seus quatre amiguets ni dels quatre feixistes de torn. Parlem de la seguretat de tota la població. Parlem de la seguretat de la gent i de la seguretat de la comunitat. I, per tant, crec que cap de vostès els importa el més mínim aquesta qüestió. I és que mai dels mais, mai, per més recursos que hi aboquin, hi haurà prou policia ni hi haurà prou recursos dedicats a la seguretat per aturar les protestes contra el model de societat que vostès defensen, ni per evitar els delictes a conseqüència de les desigualtats dels models de societat que vostès defensen i que vostès volen imposar. I és que en les darreres dècades hem assistit a una expansió espectacular a nivell mundial de la capacitat i la intensitat de l'activitat policial, que ha augmentat de forma generalitzada arreu. Hi ha més policia que mai dedicada a vetllar pel respecte a les lleis, que més que mai es tradueix en elevats nivells d'empresonament, d'explotació econòmica i d'abús, fruit d'aquest sistema desigual en el que vivim. Aquesta expansió, l'augment del poder de la policia, està absolutament i íntimament lligat al conjunt de crisis polítiques, econòmiques i successives que anem patint en les societats capitalistes i que suposen aquest augment de desigualtats i que suposen aquest augment de l'espoli per part d'una minoria sobre una majoria. I quan parlem d'espoli de drets, parlem de reducció de prestacions, d'augment de preu dels serveis més bàsics com la llum, de robatori d'habitatges per part dels bancs i fons voltors, etc. Ara, per aquests robatoris, cap de les seves mocions demanarà ni més recursos ni més policia. I si parlem de seguretat, hem de parlar també de percepció de seguretat i d'inseguretat. Aquestes tres mocions, i en general les intervencions que els tres grups estan fent, sembla que estiguin patrocinades per empreses de venda d'alarmes i de seguretat privada. Ja ens diran quines prebendes tenen amb elles. I és que, malauradament, la sensació d'inseguretat pot distar en molts casos de la realitat social. I tenir més a veure amb la manipulació informativa o amb interessos determinats que res tenen de neutral i en cap cas tenen la voluntat de que les persones, la gent o les comunitats visquin amb més seguretat. El temps obliga a acabar aquí aquest primer acte, però seguirem amb aquesta tragèdia. Gràcies. Gràcies, presidenta, diputats, diputades. Després d'aquest entreacte amb marihuana inclosa, seguim amb aquest segon acte.
Per nosaltres especialment tràgic, especialment cru, ja de nou llançant qualsevol tipus de mascareta amb un discurs al que ni volem acostumar-nos ni pensem que ens hàgim d'acostumar ningú de les presents aquí al Parlament, malgrat es reiteri una vegada i una altra sobre l'odi, sobre la mentida i sobre la persecució dels més dèbils. Per tant, fora discursos feixistes d'aquest Parlament, ja en tenim prou. Dit això, seguim parlant de seguretat. Unes pinzellades de context, algunes dades i algunes reflexions des de la criminologia. Context. Tenim un model de societat que va cada cop més cap a l'atomització i cap a la individualització. Una societat cada cop més líquida respecte a la vida i les condicions necessàries per a la vida digna, en habitatge, en feina, en impossibilitat d'assentar-se a cap barri o a cap vila, de crear comunitat o crear espais col·lectius de convivència o de lluita, que són els que al final milloren la societat. En general, desarrelament, uns factors que suposen més precarietat, empitjorament de les condicions de vida i augment dels conflictes i de les situacions de violència. Retallada de drets i empitjorament de les condicions de vida que per sostenir aquest model i per sostenir aquest sistema han d'anar absolutament lligats a un control social major i a major despeses en seguretat i en policia. Alhora ens trobem en un moment en què les tecnologies, la imatge, la immediatesa, sumada a la necessitat sovint de resultadisme electoral, porta a unes noves formes de comunicació i porta a unes dinàmiques en les que s'han d'entrar en unes accions sovint contundents, sovint que no van al fons i sovint que generen efecte rebot. Pel que fa a les dades, parlem de número de policies i criminalitat. Actualment a Catalunya hi ha 34.000 agents de policia, aproximadament, 28.000 Mossos d'Esquadra i policies municipals i 100.000 guàrdies civils i policies nacionals. Potser ens podríem preguntar què fan aquests darrers i si és necessari que hi siguin i si hauríem de dedicar els recursos que això suposa a altres qüestions. En tot cas, la mitjana per 100.000 habitants d'agents de policia a Catalunya està sobre els 450 agents per cada 100.000 habitants. Això suposa en que, respecte a la comparació amb Europa, només hi hagi 7 estats que superin aquestes dades de policia per 100.000 habitants. Amb el que en té més, no arriba als 600. Alhora, veiem també que 14 estats europeus no arriben als 300 policies per cada 100.000 habitants i que els 6 estats que menys ràtio de policia per habitant tenen pràcticament no arriben als 200 o estan al voltant dels 200. Saben què passa amb aquests 6 estats? Que jo crec que no és casualitat, però són els 6 estats amb el menor índex de pobresa infantil. Crec que aquesta dada explica moltíssimes coses sobre la seguretat en la comunitat i sobre com abordar la seguretat, que és a través de reduir les desigualtats. I parlem també d'un enfocament des de la criminologia i des de les ciències socials, sobre delictes, sobre inseguretat i sobre percepció. Els estudis en l'àmbit de la criminologia arreu del món coincideixen en que la probabilitat de ser víctima d'un delicte no depèn de la presència policial o de la proximitat d'una comissaria, sinó d'altres dades que tenen més a veure amb gènere, lloc de residència, edat o classe social. I un darrer debat que també em sembla important, també dins de l'àmbit de la criminologia, però també filosòfic i moral. Parlem d'autoritat. Legalment tenim clar què significa autoritat. De fet, els diputats i diputades d'aquest Parlament tenim autoritat, els mestres tenen autoritat, als policies se'ls reconeix aquesta autoritat, legalment. Quina és la diferència? Que els policies tenen el monopoli de l'ús de la violència per fer complir les lleis. I el paper ho aguanta tot. Desnonar famílies amb violència, aturar mobilitzacions socials o sindicals amb violència, actuar contra determinats col·lectius pel seu origen o per la seva situació econòmica amb violència i fer-ho en un marc de crisi social i de desigualtat. Aquestes situacions i aquest ús de la violència aconseguirà imposar l'autoritat. Segur que aconseguirà, però només generarà que més violència, que més rebuig i que la pèrdua de qualsevol autoritat moral de qui estigui ordenant i d'última instància qui hagi de complir amb aquestes actuacions. Per tant, quina serà l'única manera d'imposar l'autoritat? Quantitativament, amb més agents. Qualitativament, amb més militarització. Per nosaltres, una espiral que porta al desastre i, sens dubte, una dinàmica que cal tallar d'arrel el més aviat possible. Gràcies.
Bé, gràcies, presidenta. Bona tarda. Entrem en aquest darrer acte i entrem veritablement amb certa preocupació. És a dir, més enllà de la voluntat d'aquests tres grups, d'entre la dreta conservadora i l'extrema dreta, veiem com per qüestions segurament fruit de pressions, per intentar apagar incendis, per mirades curtterministes, on massa sovint s'imposa una política a curt termini que una visada, ai, que una visió més a llarg termini, se'ls acaba ballant el joc amb moltes de les mocions, a través de transaccions, a través de resolucions comunes. Cada grup parlamentari i el govern pot fer el que vulgui, en tot cas, nosaltres pensem que és un error. Dit això, per aquest darrer acte nosaltres pensem que és important parlar de propostes sobre seguretat. A curt termini, hemorràgies, aturem-les i pla de xoc immediat. Primer, cal desmilitaritzar els cossos policials. La policia és un cos civil, que tracta amb civils. No pot tendir a una assimilació ni de tàctiques militars ni d'armaments amb ús o origen militar. Segon, cal aturar la impunitat en les males praxis policials. Cal una actuació immediata i contundent en qualsevol possible mala praxi, amb transparència absoluta. Tercer, cal garantir els drets col·lectius i socials de la protesta. Cal posar els drets humans al centre. Això vol dir no aplicació de llei mordassa, aturar les acusacions particulars contra manifestants, aturar la col·laboració amb redades racialitzades i aturar detencions o empresonaments fruit d'estar en situació administrativa irregular. I també aturar la participació de Mossos en desnonaments de famílies vulnerables. En definitiva, aturar el que acaba sent un ús polític i classista de la policia, que per nosaltres és la principal font de la pèrdua de legitimació i de la pèrdua d'autoritat. A mig termini, creiem que és important també plantejar i apuntar cap a determinades reformes. Hem d'anar cap a una proposta àmplia que superi l'antic i caduc model de pla de seguretat, que és limitat, parcial i ineficaç. Això vol dir visió àmplia, intervencions sectorials prioritàries en l'àmbit de l'urbanisme, del disseny urbà, de les desigualtats socials, de gènere, en l'àmbit de la integració social i en el marc d'un pla de pobles, viles i barris. Segon, una implicació en el model transversal des de diverses àrees, no només des d'una perspectiva de seguretat. Per tant, un pla absolutament obert a àmbits de serveis socials, territori, habitatge, drets socials, civils, educació, etc. I tercer, última ràtio de la intervenció policial. Cal que els cossos policials tinguin un caràcter proactiu i que donguin suport a aquests plans generals definits. Però no cal que hi intervinguin des d'un primer moment i no cal que siguin els responsables de fer tasques d'àmbit social del que són competència d'altres departaments. Per tant, caràcter absolutament subsidiari de les seves actuacions. I finalment, que la mirada curta i a mig termini no ens impedeixi fer un plantejament de nou model a llarg termini. Un model que per nosaltres ha de ser de defensa comunitària, que creiem que és el que verdaderament pot donar seguretat a tota la població. Això requereix de canvis profunds en els models socials i econòmics actuals, òbviament, reducció de les desigualtats. Però alhora cal tenir clar que els cossos policials no poden ser els màxims garants de mantenir aquestes desigualtats. No poden realitzar aquest paper. Creiem que des de l'esquerra transformadora, tenim l'obligació de plantejar una alternativa crítica al model de seguretat actual i no ens podem permetre una simple adaptació lampedusiana del discurs de la realitat, allò de que tot canviï perquè no canviï res. I per fer-ho, segurament no tenim totes les respostes, però sí que tenim propostes i les volem posar damunt la taula. Cal redefinir els paràmetres amb els quals es mesura la inseguretat, reformar el marc legislatiu, modificar les estructures que conformen el sistema de justícia criminal, en el trinomi justícia, policia i presó. Cal sostraure aquestes estructures l'exclusivitat en la defensa i garantia dels drets dels ciutadans. Cal anar cap a models de prevenció i participació. I cal descriminalitzar la conflictivitat social, sostraient la gestió del conflicte del sistema judicial criminal. A partir d'aquestes premisses, pensem que podem desplegar un nou model integral i un nou paradigma basat en la seguretat comunitària. Creiem que cal redefinir aquest model policial i reformar els cossos policials. I tenim molt clar una reflexió. Si no ho fem des de l'esquerra, si no ho fem des de la perspectiva transformadora, si mantenim el que està passant actualment accentuat pel context de desigualtats, ho farà la dreta i l'extrema dreta. Tenim una oportunitat amb l'acció
del govern. Tenim una oportunitat amb la Comissió de Model Policial. No la deixin perdre. Gràcies.